la ignorància sobre Catalunya en aquella època era total, vull dir, i déu-n'hi-do ara també. Sempre han intentat, des del poder central, amagar l'existència de Catalunya a nivell internacional. Home, específicament pels tocs, ara forma part gairebé de les malalties que tothom coneix. Fins i tot hi ha una obra de teatre que es diu Toc Toc. De manera que això sí que ha canviat, perquè t'ho juro, quan jo era adolescent i patia d'això, que tenia això, o sigui, ningú sabia, parlava d'aquest tema, però ningú. Tots aquells anys, com un burro, sense explicar això, perquè pensava que era l'única persona del món que tenia aquestes pors, aquestes obsessions que em feien la vida miserable. Però sí, en parles amb normalitat, perquè de fet ho tinc assumit com un fet normal des del dia que aquell psiquiatre va dir que té un nom, saps? A partir d'aquí vaig entendre que no era una cosa únic per mi. El sistema de salut pública jo diria que és millor aquí que no passa a Anglaterra. Bona part, francament, gràcies a la qualitat humana, per dir-ho així, la professionalitat, vaja, dels metges, dels infermers, dels zeladors. A Anglaterra, des de l'època thatcheriana, quan es va intentar privatitzar tot i bàsicament ella hauria acabat del tot amb el sistema de salut públic, si hagués pogut. La gent que no tenen ingressos o no tenen prou ingressos haurien de poder anar a l'hospital i rebre un tractament psiquiàtric també d'alt nivell, i això no sempre passa. Uf! Molta gent, però segurament amb l'escriptor Henry Miller, nord-americà, perquè, diguem, és l'escriptor que més em va ajudar a escriure. Per tota una sèrie de raons, soc col·leccionista de la seva obra, que conec molt bé.